quan jo vaig vindre la primera vegada em feia una mica de por punxar-me i totes aquestes coses. I el gos doncs, sempre estava al meu costat, tenia més tranquil·litat i estava millor. On nosaltres acompanyem a l'equip d'infermeria i pediatria els procediments que han de fer, on el gos com a element motivador doncs ajuda a distreure, perquè al final la punxada no la podem evitar o els tractaments més invasius, però almenys ajudem a la humanització de l'hospital, a divertir-se i a que doncs, estiguin una mica distrets. Des de pediatria sempre estem buscant projectes per intentar millorar la humanització de la planta de pediatria i el millor tracte amb el pacient pediàtric, que evidentment els nens doncs, són nens, estiguin malalts o no, i quan venen a un entorn com l'hospital doncs, sempre hi ha estrès, nervis, neguit. A vegades el fet de posar-se en el llit ja arranca molts plors perquè saben que hi haurà un procediment. El fet de poder estar jugant una estona doncs, ja rebaixa una mica aquesta tensió, aquesta pressió sobre tot el tema sanitari. És una relació intensa. El nen aboca tota la seva inquietud i estrès amb un animal que és molt carinyós, molt dolç, que sap perfectament què és el que ha de fer.